Hola, jo som en Joan, som professor de la Universitat de Liverpool i en aquesta presentació parlaré del tractament a l'aula del tema del turisme a Mallorca a través de la interpretació multidisciplinària de l'illa. Faré una proposta de diferents produccions culturals que tracten aquest tema des d'un punt de vista crític o escèptic i que es poden utilitzar a l'aula per practicar diferents destreses de la competència comunicativa. Enllaçaré tot això amb les actuals polítiques d'educació per al desenvolupament sostenible i parlaré de la importància del component intercultural a l'aula de llengua.